Molt bon dia, és 3 de setembre, missatge setmanal amb molta informació concentrada en els propers 3 minuts i que comencem, com sempre, explicant l'evolució de les dades del Covid a la nostra ciutat, que ja us dic que ha sigut una setmana positiva, ja en portem dues de seguides i la tendència és que la setmana que ve també ho serà si mantenim encara la prudència en totes les nostres interaccions socials. Aquesta setmana hem tingut unes 10 persones afectades i confirmades en PCR positiu, però ja us dic que la taxa de reproducció està per sota del 0,60, el que ens indica que la setmana que ve també mantindrem aquesta tendència. Hem de continuar en aquesta línia. Deixeu-me, però, que us faci un incís sobre una alerta que ens ha arribat en aquests moments. Ja heu vist tots l'alerta les pluges torrencials que hem tingut al sud de Catalunya aquesta setmana. En aquests moments estem en alerta per pluges torrencials a la nostra zona, sobretot a partir del vespre. Vull dir que preneu les mesures que creieu prudents i necessàries a casa vostra i per tal que aquestes pluges torrencials no acabin afectant de manera greu. Deixeu-me també que us parli de temes de gestió municipal i un dels importants ha sigut l'aprovació ahir pel ple municipal de l'adjudicació del nou contracte d'escombraries. Això significa que en els propers mesos començarem a veure canvis importants, sobretot en el tema de la recollida, un increment en el reciclatge i sobretot una millora de la neteja. Això tindrem ocasió d'en parlar-ne en els propers missatges que anem fent cada setmana o en els propers mesos, perquè tenim 6 mesos perquè s'apliqui aquest nou contracte, però ja us dic que significarà un canvi importantíssim en la neteja de la ciutat, d'un contracte que ja estava caducat i que en aquest moment es renova amb tota la renovació que això implica de canvi de contenidors, maquinària nova, increment de personal, increment de reciclatge, doncs totes aquestes mesures en els propers mesos anirem parlant-ne. Igual que us comentava la setmana passada sobre el tema de les millores a les escoles, l'Ajuntament destina 90.000 euros a millorar les escoles. En aquest moment, algunes s'ha fet la renovació de tot el que és la instal·lació elèctrica, d'altres s'està fent actuacions de pavimentació en els patis o zones d'enjardinament, millora de l'accessibilitat, com en el cas del Baldiri, i altres millores que ja us dic que com cada any estem preparant perquè quan s'inicia el curs, en aquest cas el dia 13 de setembre, estigui l'escola preparada i ja sé que els pares i mares teniu ganes de que comenci el col·legi i la mainada de la nostra ciutat també. Deixeu-me que us faci també un avançament de l'agenda cultural d'aquest cap de setmana. Teniu demà dissabte la Fira del Dibuix, que es realitzarà al Passeig del Mar i que organitza, com cada any, el Casino Guixolenc, que les tindreu a partir de les 10 del matí fins a les 9 del vespre. I també per diumenge ja us avanço també que tenim la representació de l'obra teatral L'estranya parella, que col·labora l'agrupació teatral Benet Escriba de la nostra ciutat i que podeu adquirir les entrades a taquilles a un preu molt econòmic de 5 euros. Doncs res més per avui. Espero que la informació hagi estat d'utilitat i ens tornem a veure la setmana que ve. Que passeu molt bon cap de setmana.